quan la ciutat de Barcelona era un polvorí, un grup format per homes de dubtosa fiabilitat que col·laboraven en l'ordre públic van matar un jove polític. Aquesta història va passar aquí. Som al carrer de les Basses de Sant Pere, amb la plaça de Sant Pere, on la matinada del 24 de juny de 1851 va ser ferit de mort el dirigent demòcrata republicà Francisco de Paula Cuello a mans de la coneguda com Ronda d'en Terrés. Som en uns moments que cal definir bé com ha de funcionar l'ordre públic en una ciutat. En 1844 s'havia creat la Guàrdia Civil, però la finalitat de la Guàrdia Civil era fonamentalment rural, en un país que encara era rural. I la seguretat a la ciutat, a una ciutat com Barcelona, era un afer complicat. És en aquest context, a l'hora de tensions socials generals i a l'hora de moment de gairebé guerra civil, que neix allò que alguns van anomenar després la Ronda d'en Terrés, per Jeroni Terrés, el segon dins d'aquest grup, que es va fer popular per la seva manera de funcionar. La Ronda era un grup de gent procedent amb la seva major part del món de la criminalitat que havia de mantenir al principi l'ordre públic en el sentit de les repercussions que aquella guerra civil que emprenien carlins i progressistes poguessin tenir a la ciutat. Més endavant, a partir de 1849, el conflicte s'extingeix i al mes de juny es promulga una amplíssima amnistia que estableix una època de pau. En aquest moment de pau, la Ronda, diguem-ne, d'en Terrés, també ha de replantejar-se el seu destí i es reorienta cap a la delinqüència comuna. Francisco de Paula Cuello va començar en política molt i molt jove. Després de la seva participació a la Bullanga del 42 i també, i molt especialment, a la Jamancia del 43, Cuello va i ve de l'exili i de diversos confinaments fins a 1849, que és aquest moment d'amnistia, que comentava abans, que li permet de tornar i fer vida política corrent a la ciutat. El fet de l'assassinat no té a veure amb aquesta filiació política de Cuello, tot i que pogués ser més o menys conegut, perquè s'esdevé en un moment que Cuello es dedica a una activitat política normal. L'assassinat té lloc la rebel·lia de Sant Joan, quan Cuello i d'altres joves, com ell, vull recordar que tenia 27 anys, se'n va andar a rebel·lia. Té lloc un incident, segons s'explica Saferit Terserra, que és la típica bretolada de rebella, allò, el grup llença una taronja en un vidre, trenca un vidre i apareix la Ronda. Es produeix la tensió que es pot imaginar, s'apaguen els fanals de la zona on som i comença la batussa amb bastons i amb ganivets. L'assassinat va quedar momentàniament impune i la cosa no va anar més enllà. Tanmateix, això va donar lloc d'entrada a una intervenció a les Corts per part d'Estanislau Figueres, al cap de pocs dies, on per primera vegada va parlar de la Ronda del Terrés en seu parlamentària, tot acusant no la Ronda per la seva existència, sinó la seva composició a partir de criminals comuns sense les indicacions corresponents que tocaven. La intervenció parlamentària d'en Figueres va servir per cridar l'atenció sobre aquest fet, però és que a més al cap d'uns mesos va tenir lloc un altre assassinat, no de caràcter polític, que va revelar els mètodes que seguia aquella Ronda. S'havia convertit en un monstre incontrolable, perquè tenia la seva pròpia lògica, la seva manera de funcionament. Aquest altre assassinat va significar la presó, entre altres, del propi Serra i Monclús, acusat d'abús d'autoritat, en aquest cas, i de fet, a partir de les causes seguides en aquell moment, la Ronda ja va deixar de ser un instrument pràctic. No va desaparèixer completament, sinó que es va arrossegar fins al 1854, quan un canvi important de la situació política va significar la seva desaparició.